Molt bon dia. Avui voldria manifestar el compromís d'Esquerra Unida en la millora dels espais públics, el mobiliari urbà i el terme municipal. Des d'Esquerra Unida hem criticat que en els últims 8 anys el Partit Popular hem vist com s'ha deteriorat a causa de la falta de gestió del Partit Popular els nostres espais públics, el mobiliari urbà i el nostre terme municipal perquè han estat abandonats de la seva gestió. No ha sigut un element important en la seva gestió. Per això, en Esquerra Unida proposem dialogar i consensuar amb els veïns, en les associacions de veïns, un pla de millora dels espais públics en totes les zones del poble. Fomentarem un pla integral per a la millora del mobiliari urbà que tracte qüestions d'enlluernament, dels bancs, de les papereres, de tot allò que envolta els nostres carrers per tal també de millorar la comunicació entre els barris i la zona del centre. En Esquerra Unida, a més, ens comprometem a urbanitzar la plaça del Polígon 3, la que hi ha damunt del pàrquing subterrani, que està per urbanitzar, i ens comprometem a fer-ho d'una vegada per totes i, a més, també a fer una avinguda urbana del tram que falta per connectar entre el Carboneire i el barri Toledo per tal que tots puguem circular-hi allà amb més seguretat, tant a peu com en bici. Poder caminar en zones verdes, amb certa comoditat, és molt important a un poble com la Vall, especialment a l'estiu, on les temperatures són molt elevades. Per això, des d'Esquerra Unida, ens comprometem no només a reposar els arbres que s'han estat llevant en algunes zones del nostre poble últimament, sinó a plantar-ne més, a fer que n'hi hagi més espais verds que facin més agradable el transitar a peu pel nostre poble. També ens comprometem a augmentar les places d'aparcament i reduir així la mobilitat en els cotxes i a reduir la zona blava, perquè considerem que no està tenint la funció que en un principi justificaria la zona blava, així ens ho han transmès tant els veïns com els comerciants de les zones afectades i, per tant, el nostre compromís de reduir al màxim possible la zona blava.